No, suposo que no ets tu. Com és que encara ets viu? No, l'home que en Roger espera. No ets tu, Teach. N'estic segur. Igual que fins ara hi ha hagut molta gent que ha seguit l'esperit d'en Roger, també n'hi haurà molta que seguirà l'esperit de l'Ace d'ara endavant. I ni tan sols matant els seus familiars no podran extingir-ne pas la seva flama. Perquè és un esperit viu des de fa molt i molt de temps, des de temps molt i molt antics. I un dia, en el futur, després d'uns quants segles d'història, arribarà el moment de desafiar el món a una gran batalla. I això és el que en Sengoku i el govern mundial tenen tanta por que arribi, perquè serà una guerra prou gran per implicar-hi tot el món. A mi no m'ha interessat mai trobar tresors, però quan un dia el trobin, al món hi haurà un gran daltabaix. I puc assegurar que algun dia algú aconseguirà trobar aquest tresor. D'això n'estic ben segur. I també estic segur que aquest dia arribarà molt aviat. Perquè d'una cosa estic convençut, i és... que el One Piece existeix! No pot ser! M'agraden aquestes últimes paraules.